La Generalitat ha convocat avui els sindicats per comunicar i intentar pactar la proposta d'increment salarial que podria arribar a l'1,95%. La reunió tot just s'ha acabat. Hi ha hagut acord, Esther Ortega? Doncs no, efectivament no hi ha hagut acord i acaba d'acabar aquesta reunió fa escassa mitja hora. Ha estat una reunió llarga, intensa, amb molts recessos, però sense acord. I quin ha estat el detonant? Doncs el tema de les baixes laborals. Finalment s'havia arribat a un acord per tal que els funcionaris poguessin cobrar el 100% del sou des del primer dia de baixa, però els sindicats volien que això fos d'aplicació immediata i la conselleria assegurava que això no podia ser així, que així havia de passar per un decret llei que no estaria llest fins al setembre i que, per tant, seria llavors quan això podria començar a aplicar-se. La manca d'acord en aquest punt ha invalidat ja i ha viciat la resta de la negociació i ha deixat en l'aire altres punts importants, com l'increment salarial de l'1,95%. Recordem que d'aquest increment l'1,75% ja està assegurat, però queda aquest petit percentatge del 0,20% que els sindicats asseguren que no saben si, quan es reprenguin les negociacions de cara al setembre, continuarà sobre la taula. Quin ha estat l'altre punt de fricció, l'altre punt de discussió? Doncs la recuperació de la paga extra del 2013. L'anterior mesa ja havia pactat una recuperació d'un 10% d'aquesta paga. La conselleria manté aquest compromís, però diu que no el pot fer efectiu degut a la regla de despesa que li impedeix fer aquest pagament. S'han mostrat partidaris de pressionar el govern de Madrid per tal que flexibilitzi aquesta regla, però també ha estat insuficient aquest argument per part dels sindicats. Per tant, acaba aquesta reunió llarga de més de 4 hores sense acord i totes les parts s'emplacen al setembre per reprendre les negociacions. No ens esperàvem això, estem molt tristes, però sobretot estem indignades. Els treballadors i treballadores de l'administració pública no es mereixen això. Porten anys de sacrificis, porten 6 mesos d'aguantar l'aplicació del 155. Sortim decebuts perquè entenem que no és aquesta l'actitud que s'ha de tenir, que al final no és amb nosaltres, és amb els treballadors i les treballadores de la Generalitat, que vull recordar que fan funcionar l'administració de la Generalitat, fan funcionar els serveis públics d'aquest país. Els empleats públics han mantingut la dignitat. És veritat que durant 6 mesos sense govern han mantingut les nostres institucions. I aquí avui sortim tristos perquè no hem vist aquesta valoració que tant se li omple la boca a tot el govern de que siguin efectives amb les seves retribucions.